Benvingudes i benvinguts al Córner, un podcast sobre el Barça i en català. Amb la temporada gairebé enllestida, poca cosa ens queda més enllà de saber qui serà l'entrenador de la pròxima temporada i els típics rumors sobre possibles fitxatges. Per comentar aquest final de temporada i com veiem el futur del Barça, avui m'acompanya l'Stefan Aichinger, amic i culer. Bon dia, Stefan. Benvingut. Bon dia Jordi, i bona diada de Sant Jordi. Ah, sí, és veritat, que avui és Sant Jordi. Sí, gràcies. Bueno, doncs, com dèiem avui, parlem del futur, o volíem parlar del futur, veure com ho veiem, però bueno, com el clàssic el tenim molt recent i de fet fa com 3 dies que va passar, doncs volia comentar amb tu quin feeling tens o se't va quedar després del clàssic i després de la setmana negra que hem passat tant en el masculí com en el femení. A veure, han sigut uns dies molt difícils aquí, si ets culer, si t'agrada, si vas tenir una mica d'esperança de que acabaria millor del que semblava fa uns mesos o unes setmanes, dius molt difícil. I fins i tot ens ha fallat el femení. Això ja no m'ho esperava. Sí, però bueno, el femení té opcions i a part, a veure, suposo que també té a veure que la Lliga d'Espanya no és molt competitiva, llavors quan te trobes un equip que potser no, et requereix més, hòstia, doncs et costa enxufar-te, no? Com li passa al PSG una mica, no? Que juga la Lliga aquesta de ganaderos, diuen, no? I que clar, quan juga a Europa, hòstia, costa, no? Però bueno, jo amb el femení encara tinc esperances, de fet encara queda el partit a tornada, el qual Sí. encara pot passar, no? Però bueno, masculí, què? Sensacions després del partit. És que el masculí, lo fàcil és anar a l'arbitratge i dir ens han robat i tal. A veure, jo crec que ha sigut una autèntica vergonya l'arbitratge, però no és res nou, no és res de nou. Al final, si tu jugues millor que el teu rival i les fiques a dins i endarrere tanques bé i no t'agafin com t'han agafat al final del partit, per molt arbitratge i error, és el que hi ha, no? Sí, jo crec que estem donant-li molta bola, que és el que dius tu, que s'ha de parlar, perquè al final passa, no? O sigui, aquella pilota que no se sap si entra o no entra perquè no hi ha una càmera, bueno, potser s'hauria de ficar la càmera, no? Però vale, no hi ha la càmera, collonut. El penal de Covarsí, vull dir, sí, és veritat que es pot parlar de l'arbitratge, però jo estic d'acord amb tu. Si d'inici ets més competitiu, o sigui, vas començar marcant i encara et remunta el Madrid i tu tornes a remuntar i et torna a remuntar, dius, hòstia, aquí falta que l'equip s'acabi potser de coordinar més o de parar el partit una mica, dir, ei, que anem guanyant, agafem la pilota i el que deia Cruyff, no? Si tens la pilota no té l'altra, llavors no et marcaran gols. Bueno, és una mica la tònica de tota la temporada. És que tens unes peces que no juguen on haurien de jugar. Alguns dius potser no haurien de jugar al Barça, però jo, per exemple, el Joao Cancelo. Dius, és mal jugador? No. Ofensivament t'aporta un diferencial que no ho tenies abans, però és lateral dret. I ho fas jugar per l'esquerra, perquè portes no sé quantes temporades fitxant jugadors que no són. Sí, tenies a l'Alba, però que potser sí que no, en atacant sí que et donava una mica, no? Però en defensa ja no, perquè físicament, doncs clar, l'home aquest, bueno, mai ha sigut un gran defensa en el sentit de ser, no sé, defensa contundent, no? Ell era més d'atacar, no? Però sí que és veritat que, clar, si un lateral dret el fiques a l'esquerra, i a part que Cancelo, mira, ahir escoltava el Tot Costa i també hi havia un que deia, diu, home, jo si Guardiola no el volia i el Bayern tampoc se'l va quedar, alguna passava amb aquest noi, no? Ja. Òbviament, puges la qualitat de la plantilla, però alguna passa amb aquest noi. Bueno, però també Xavi va fer funcionar Dembélé i jo personalment pensava que aquest paio no funcionaria al Barça perquè no entenia res al camp, res. O sigui, és que... Encara no ho entén, No, encara no entén, però el posava allà, deia què tenia que fer, ho gestionava bé, li van poder solucionar una mica el tema de les lesions
i és un gran jugador. I amb el Cancelo em passa una mica com amb el Dembélé. Dic, podria funcionar? Sí. Un partit exigent en la part defensiva jo crec que no és el jugador que hauria de jugar. I en un partit on tindràs la pilota, on necessites desdoblar per la banda, aquest diferencial que tècnicament és molt bo, se'n pot anar d'1, 2, 3 jugadors. Això crec que sí que ho aporta bé, però no és un jugador que cobreix un lateral esquerre quan tens allà el Bellingham o tens allà el Vinícius o el Rodrigo o uns jugadors molt ràpids, tècnicament bons, que són molt difícils de defensar. I aquest tio no té la disciplina ni té el cap per un partit així, jo crec. Però bueno, tampoc ha sigut Cancelo la raó d'aquesta derrota del Clàssic. Jo crec que el plantejament és bo. Xavi sap que no podem dominar el partit perquè no tenim els jugadors per tenir un 60% de possessió, sap que ha de ser molt sòlid en darrere i sap que has d'aprofitar les poques que et donarà el Madrid. Jo crec que no estava mal plantejat. El que sí crec és que aquests errors puntuals són els que et fan pagar una mica la inexperiència i la descol·locació d'alguns jugadors. Jo, personalment, he gaudit del Clàssic, m'he indignat molt amb l'àrbit, però calent és així i ha sigut un escàndol, però jo vaig escoltar l'Antoni Bassas ahir, al Tu diràs, sí, a RAC1, i va dir, clar, si hi ha 7 polèmiques i les 7 polèmiques els xiulen a favor del Madrid, algo passa. Això no és normal. Que alguna ha de caure a l'altre costat. És així. Però no és tot. O sigui, no hem perdut per l'àrbit, hem perdut perquè no som capaços de posar-nos endavant, tranquil·litzar el partit, jugar amb solidesa com la temporada passada, i s'ha anat per ahir, perquè el Madrid té molta qualitat, té jugadors molt experimentats. Només cal veure el partit que van fer contra el City a la Champions, que ha sigut un bany futbolístic del City al Madrid, i ha sigut un bany competitiu del Madrid al City. Sí. A veure, jo crec que hi ha un moment, tornant al Clàssic, que l'equip es descontrola, i és quan treus a Christensen i del partit, no? O sigui, sense jo ser un gran fan de Christensen al mig del camp, o sigui, a mi com a defensa, pues sí, m'agrada, però al mig del camp, òbviament, ja sabem que no és Busquets, vale? Està per suposat, però almenys tens un tap, no? És com si perds aigua i fots allà un tap que potser, pues, bueno, segueixes perdent aigua, però, hosti, t'ajuda, no?, a mantenir. I a més és defensa, amb la qual pues, la contundència la té, toca bé la pilota, va ràpid, no? Vull dir, al final, bueno, és un parche, no? És com el parche de Cancelo a la banda esquerra. Pues és un altre parche. Per què? Pues perquè Cancelo no és lateral dret, però, bueno, com va bé amb les dues cames, pues el fas jugar. Vale, pues Xavi ha trobat aquesta solució, no?, temporal, mentre no trobes un mig centre que funcioni, no? Però, clar, quan deixes de mig centre De Jong, que ja saps que no jugarà bé, perquè ja l'estàs veient que porta un final de temporada horrible, a més, ve de la lesió que vale que era un esguins, no? No és, bueno, una cosa més xunga, no? Però, home... Bueno, han sigut 2 o 3 esguinços, ja. Bueno, i de fet se'l va fer als minuts, sí, no? O sigui, a la mateixa cama, no? Vull dir que saps que el Madrid et deixarà agafar la pilota, però quan t'agafi el contraatac, hòstia, has d'anar molt ràpid, per tornar a la teva posició, tapar, no?, les línies de passe, possibles forats, no? Clar, si físicament tu ja no estàs bé perquè vens d'una lesió i a més ja fa dies que se't veu lent, apàtic, no? O sigui, jo recordo a vegades al principi de temporada jo agafar la pilota i conyo, hòstia, vale que sí que la tocava 5 vegades, però servia per alguna cosa, o sigui, s'obria espais, l'acabava, no?, passant algú, o sigui, era en positiu, no? Ara el veies que l'agafava 5 toques cap enrere, o sigui, sí, no servia per res. Al principi et superava la primera línia de pressió. Exacte. O sigui,
Mira, una jugada, de fet, amb un passe, la en voltereta... De fet, en aquest sentit, preferiria que tingués al costat l'Oriol Romeu, no? o el Christensen, ni que sigui, per tapar els forats que ell pogués agafar i dir, tio, agafa la pilota i tira endavant, que és el que sempre havies fet. Que és el que no quadrava, no? El seu fitxatge amb el Barça és un tio que en lloc de fer el passe ràpid t'agafa la pilota i et trenca, bueno, doncs que et trenqui línia, almenys algú fas, no? És com fa Covarsí, que et fot un passe i et trenca 2 línies de pressió, doncs perfecte, fes-ho així. Però el problema és, treus a Christensen, fiques a De Jong i, bueno, et comença a desmuntar l'equip. A més, veient que el Madrid, no sé la teva sensació, però a mi em van donar la sensació que jugava al 50%. Vull dir, Sí. em val l'empat, sí, me'n marques un, doncs te'n marco jo un altre perquè em val l'empat. Vull dir, no me toques los huevos, no? I una sensació de que nosaltres, intentant, no, fer el partit de la temporada, no ens arriba, i amb ells, com li va passar amb el City, no? Si s'hi foten i competeixen, doncs ja pot venir el City, no? Ja pot venir qui sigui, que acabaran guanyant el partit, no? Bueno, a ells els hi valia l'empat, tens 8 punts de marge, t'has de guardar una mica, vens d'una pròrroga bastant intensa i penals, i dius, vale, pues, a veure què presenta el Barça. I allà el Barça ho va fer bé al principi, és el que tu dius. Jo també crec que la sortida de Christensen va ser decisiva, va ser suposadament un pas endavant de l'equip. Jo crec el que pretenia que era més fluidesa, més atac, més combinació, més mig del camp, que és el que faltava, jo crec, i va aconseguir la inestabilitat defensiva. Però tu què hauries fet diferent? Jo crec que, mira, ens va passar amb el PSG i ens va tornar a passar amb el Madrid. Jo crec que la clau la tenies ficant al mig del camp a Sergi Roberto i a Christensen, que són els que et van donar una mica d'empaque en el mig del camp, ¿vale? sense pensar que Sergi Roberto sigui ara el nou, no sé, Iniesta, ¿vale? O el nou Xavi. No, però sap què fer al mig del camp. Sí, i té experiència, és un jugador que les ha vist totes. Que si fa que, a més, Gundogan estigui més endavant, que és quan hem vist que Gundogan fa aquestes assistències de gol o aquests xuts, no? O sigui, ho intenta marcar i és on ha d'estar. Hòstia, fiques a De Jong, que no està bé físicament, ¿vale? Que no està bé, treus a Christensen, jo hagués fet això, jo hagués ficat a Gundogan, a Sergi Roberto, Christensen i a Fermín. Fermín t'està fent un final de temporada, té 7 gols ja porta, aquest noi, i no ha jugat en minuts, eren molt pocs, ¿vale? Però acollonant. ¿Vale? Llavors, hosti, ho hem tingut allà. O sigui, el gol de París, no? El tercer, que et fica i ens vam quedar tots dient, hòstia, que és possible passar a semifinals, perquè la tornada és a casa, puta mare, no? I és quan ens agafa tots el subidon i vinga, va, si s'ha de quedar Xavi, doncs que es quedi, perquè sembla que l'equip comença, no, a ser realment competitiu, al marge de no jugar, no sé, no, l'estil... Bueno, ja, nois, ara mateix estem en un moment que portem 4 anys o 5 anys vivint a la merda i acabant a l'Europa League eliminats, vull dir, el pitjor que hi ha. Joder, estem a quarts, que era ja un regal, no? Perquè ningú tampoc esperava que passéssim al Nàpols. Hosti, t'hi trobes aquí amb el PSG i li guanyes a casa? Joder, tio. O sigui, no pots tirar el partit aquí a Barcelona com el vas tirar, que t'expulsen Araujo, que això, bueno, ja seria otro debate, però no canvis a Lamine, que era l'únic, que a més ja es va veure el diumenge, l'únic que fa por, l'únic que trenca, l'únic que entra. El que passa és que, bueno, clar, té 16 anys i el xaval, pues, bueno, ara centro i m'equivoco, o ara driblo i no ho havia d'haver fet. Bueno, clar, és que li falta bueno, passa res, l'experiència. però fa coses. Hòstia, I proposa. Llavors, proposa coses i es va veure molt bé el Clàssic. El millor jugador del Clàssic, amb molta diferència. Crec que si a Camavinga l'expulsen com l'haurien d'haver expulsat, a veure, la groga li va condicionar molt i el partit de Lamine després de la groga a Camavinga
ho tenia una mica més fàcil perquè l'altre pues, havia de frenar una mica a l'hora de fer entrades, etc. Però jo em vaig emocionar molt la setmana del PSG que li vam guanyar, que a més jo vaig veure els Killers a l'Erasmatàs amb la meva filla, vaig sortir, vaig posar la ràdio un moment, dic no pot ser, que estem allà. El que m'he perdut, no? Sí, just va marcar Christensen quan vam sortir i un paio ahí cridant al carrer i tal, dic, és possible, amb una potra que la temporadeta que has fet, dius, no t'ho mereixes, però i llavors ve aquesta setmana i jo, sincerament, jo pensava que, vale, amb el PSG pots perdre i ara, com tu vas dir, ha sigut un regal arribar a quarts a la Champions. I pots perdre i saps que Luis Enrique vindrà aquí a morir. Sí. Perquè ell juga així i ell entrena així. Sí. No? Vull dir, a mi me'n va saber greu perquè, primer, que Xavi no prepara un partit pensant que, hòstia, aquesta gent vindran a matar, i als 2 primers minuts, fins que no vam marcar el gol aquí, que a més és això, és que a sobre vam marcar un gol i posaves a 2 gols a l'eliminatòria. Aquells 2 primers minuts van ser, un ataque i derribo. O sigui, no va ser capaç el Barça amb 11 d'agafar la pilota i treure-la. Sort que vam marcar el gol i allà és on jo crec que es va cagar. O sigui, no en el gol, òbviament, sinó a la que expulsen a Araujo, allà la va cagar Xavi, traient a Lamine i, bueno, i ficant a Íñigo, que entenc el tema, entenc per què ho fa, però és que treu a un altre. És que ni que fos Lewandowski. Per mi el canvi era Lewandowski, Pedri o Rafinha, perquè tampoc podies aspirar molt al contraatac en passades a l'espai perquè no ho sabem fer. Com a mínim, tens a Lamine, que és el foco de l'atac, i ells s'han de preocupar del xaval. Ja està. Almenys allò ja ho tens. Si el treus, ja li estàs dient a Luis Enrique, mira, t'acabo sacant un problema. Ara, ataca, si vols, saps? Ara veurem la resta de la temporada com va el Madrid, com anirà a la Champions. Jo crec que lo d'ahir és un cop molt fort, abans d'ahir, és un cop molt fort, perquè tu anaves allà a mantindre una mica l'esperança de que hi ha alguna en joc amb la Lliga, pot ser que el Villarreal li guanya o un empatet, un empat i una derrota i estàs allà. Hi havia Lliga, el que dèiem. Si haguessis guanyat hi havia Lliga pels punts, ni que fos, no? Però sí, ara ja és com que, ens queda un final de temporada de rumors, que és de lo que ara d'aquí una estona parlarem, no? Sí, exacte. Llavors, el que dèiem, no? Setmana negra, perdem nosaltres contra el Paris Saint-Germain, el City perd contra el Madrid, que no és de nosaltres, però com ja ens va bé que el Madrid perdi... Com si fos de nosaltres, ja està bé, i a més està el Pep allà, hagués estat bé. El femení perd amb el Chelsea, jo vaig veure el partit, va ser un partit molt discret del Barça, però jo crec que és això, jo crec que és que falta que la Lliga espanyola sigui més competitiva perquè l'equip s'enxufi, no? O sigui, ja et dic, no dubto d'elles i espero que la tornada guanyin. Però, mira, l'altre dia també sentia, no? L'estilo i tal. És que veiem com juga el femení i així és com volem jugar en el masculí. Ja està. Exacte. Busca els jugadors que juguin així i un entrenador que els Això anava a dir, no tens els jugadors ara mateix per jugar a això, o ho tindries si fitxes un mig centre i un lateral esquerre i has de tenir un davanter de recanvi amb garanties, perquè Lewandowski ha millorat molt la temporada passada fins al Mundial, molt bé. Després del Mundial estava fos, ha tardat molt en recuperar el to físic i l'olfacte de gol, dona molt als partits, baixant-la d'esquena, distribuint... Jo crec que és titular indiscutible per mi i... Clar, però no tens ningú més. Sembla bé també, no? Però llavors ficar a Ferran de davanter centre, que Ferran ha demostrat
gairebé res en els anys que porta el Barça i pel preu que el vam comprar. I després fitxes a Tigrinho per 60 milions i no sé si venia amb molt baix to físic, si s'ha d'adaptar, no ho sé, és la primera temporada o mitja temporada i dius, vale, pues, a veure com surt, però per mi ara mateix és un jugador pel filial. Jo crec que són d'aquelles decisions que no s'entenen, no? O sigui, te gastes 30 més els 30 i pico que hauries de pagar en variables, no sé com que variables, no sé de què, i no et gastes 60 amb Zubimendi, que és, i no dic per Zubimendi, sinó per el perfil de jugador que et fa falta a l'equip, que és aquest tap que et deia jo. Vale? Dius, hosti, igual que l'any passat vam tenir una defensa amb condicions que, mira, ens va permetre guanyar la Lliga, i el que diuen, no? Tot comença des de baix. Hosti, la següent línia que has de reforçar i intentar tenir allà un bon jugador, ja no dic un crack mundial, però un bon jugador és el pivot, perquè aquest és la posició clau amb com vols que jugui el Barça, i més tu sent Xavi, hòstia, això no ho has de tenir molt clar. L'altre tema és que per interessos o perquè coses que ja potser se'ns escapen, fitxis a un davanter brasiler que a més te'l portes al Nadal, amb la temporada ja començada, amb la qual poca pretemporada farà, no?, amb tu, i que, hosti, clar, si el fiques als primers partits i et fot hat-tricks, hosti, el nou Ronaldo, ja, però això era gairebé impossible, saps? Llavors... Per això, no se l'ha de jutjar perquè ha jugat o no ha jugat ara, perquè va vindre just després de recuperar-se d'una lesió que era bastant important. No podia entrenar gairebé res amb el Barça abans de jugar. Les estonetes que ha jugat, jo crec que no ho ha fet malament. Se'l veu que no és el més habilidós amb la pilota, però jo crec que fins la temporada que ve, si es queda, si juga més, que pugui fer la pretemporada, que pugui entrenar bé i comprendre una mica més com es juga a la Lliga Espanyola i al Barça, jo crec que podria ser un bon davanter, és molt jove i a veure què passa. Però estic completament d'acord que tu el que tenies que fer era invertir la pasta que tenies, bueno, no tenies, no sé d'on la poca d'on la van treure, però la poca pasta que tenies era el mig centre, perquè el mig centre, el Barça és clau, i ho vam tindre amb Busquets durant molts anys, per sempre hem tingut grans jugadors, ahí estava Márquez, ahí abans... Sí, bueno, i Edmilson, Davids, al final l'especialista potser ha sigut Busquets, però abans hem tingut aquest que et tapa, no? Que et fa aquell tapón, no? De fet, Christensen ja ho està fent i ja has vist la millora de l'equip, que dius, bueno, sí, potser no et dona per, no sé, guanyar una Champions, però com a mínim no perds amb Mallorcas i Granades i Villarreales, i, no? Vull dir, bueno, has trobat aquell equilibri que potser et feia falta, no? Bueno, jo crec que és un tema de prioritats. L'altre dia, i ara anem amb el segon tema, que és el tema de l'entrenador, però jo llegia que volien fitxar o estàvem parlant de fitxar el Dani Olmo de l'extrema esquerra i llavors fitxar Guido del Betis, que és mig centre, que ve gratis, no? Acaba de contractar aquest any, no? Vale, a mi Guido em serveix més que el Christensen, sí, i a més si ve gratis, pues mira, també té el seu punt. Dani Olmo no el veig, perquè Dani Olmo no ho sé. O sigui, Dani Olmo crec que costava 50, em sembla, o 60. Sí, però no aporta res que no tinguis ara. Escolta'm, i si m'he de gastar aquests calés, vaig a per Nico Williams, que costes també 50 o 60. Clar. I tens a Lamin a la dreta, que trenca, no?, de defenses, no?, és un ganivet, i tens l'altre ganivet a l'esquerra, que també et trenca. I a més xuta, i és jove. I és ràpid. I és ràpid, vull dir que és un tio que, hosti, tens allà dos bandes, no?, i bueno, i fer això, jo faria això. O sigui, Guido, vale, collonut, però no fitxem a Dani Olmo, home. Home, jo amb el Guido no tinc molt clar que pot ser que sigui un Oriol Romeu 2.0, perquè això que acaba contracte i ho fitxes gratis i... No sé. Jo preferiria gastar-me la pasta amb un mig centre de qualitat. És la decisió. I davant tens gent.
davant tens molta gent. Tu tens la davantera que tens i, a més, pots fer tornar Ansu Fati, que no està al seu millor moment, però jo crec que és molt jove i jo crec que aquest paio es mereix una altra oportunitat. Sí, això sí. No per portar el 10, Això però sí. clarament és estil Barça i ho hem amat de petit, i crec que aquest és un jugador que s'hauria d'intentar recuperar una mica, i llavors, si no funciona, el vens i ja està. Però diria... la davantera està bé. Jo, del mig camp cap enrere, és on ens falta el lateral esquerre i el mig centre. Jo et diria, com a aficionat i soci, jo et diria que estaria encara aquest any que ve, o sigui, la temporada 24-25, encara pendent de dir, hòstia, continuem construint aquest equip, que no el podem construir més ràpid perquè no hi ha calés i és el que hi ha, no? Hosti, i llavors decidir, bueno, anem a apuntalar al mig centre, que és el que diem, fitxes a un crack mundial o un tio que sigui boníssim en allà, i a menys allà, no, aquella posició ja la tens coberta. I a la defensa pots tenir Covarsí, pots tenir Héctor Fort a l'esquerra, que també és lateral dret, però bueno, és el que hi ha. No, el que diem, jo Cancelo no l'agafava. Cancelo que torni al City i ja sigui el City que espavili amb Cancelo. I com a mínim tens defensa i mig del camp, bé. En falta davantera, sí, perquè a més Lewandowski serà un any més gran, amb la qual cosa cada cop anirà baixant, no, el seu rendiment. Tens el Tigrinho, que dius, bueno, és la incògnita, potser comença la temporada, no, i podem fer la pretemporada i poder tenir un entrenador que li ajudi a trobar la manera de com encaixar el seu joc amb el joc del Barça, perquè jo crec que té possibilitats, però és el que dius tu. És molt jove, ve de lesió, ve de Brasil. Jo me recordo quan a l'època de Romario o Ronaldo, no? El Ronaldo, bueno, el gordo, pobre, no? El Ronaldo Nazario, que era molt bo. El bo. Era molt bo, aquell tio. Estaven a Holanda. Jo recordo que es van jugar al PSV, em sembla que així, no? I bueno, estàs un any o dos, o tres, pues, jo què sé, adaptant-te al futbol europeu, no? Amb una lliga que potser té un altre nivell, per poder donar un salt a la primera línia. De fet, Ronaldinho va estar jugant al PSG, que era això. I molt bé, va jugar molt bé allà. I era això, que dius, bueno, jugues al PSG, t'adaptes a la lliga, o sigui, al futbol europeu, i després fas aquest salt a l'elit, no? Com si diguéssim. Clar, has portat a un nano que, hosti, que jo crec que va arribar aquí i va flipar. I a més, que ja la situació del Barça tampoc t'ajuda a que aquesta adaptació del jugador pues, sigui el més còmode possible. Però és el que et dic. Si tens necessitat sempre de guanyar per no perdre la lliga, per Estefan, no quedar-te fora la Copa... Jo crec que hem anat molt ràpid, no? Volent o prometent, ve Xavi i l'objectiu és guanyar la Champions i guanyar la Lliga. Hòstia, la Champions la guanya 2.0, saps? Volien un altre Guardiola i deien que el Xavi, encara que no tingui molta experiència, Guardiola tampoc la tenia, i entén el joc igual o millor que tota la resta del món, però ha sigut, per mi, un dels 5 migcampistes més grans de la història del futbol. Sí, home, clar. Sí. I dius, apostem per ell, és una aposta guanyadora. No, jo ho entenc, però clar, la primera temporada agafa l'equip novè. Espera, llavors tornem al segon tema, no? O sigui, ja acabem de parlar del clàssic, no? I ara parlem de Xavi, del futur de l'entrenador, no? El futur de la banqueta. Sembla que va ser el gener o febrer, no? Que va dir que marxava. No? Sí, després del partit del Villarreal. Exacte, que ho feia perquè l'equip es desestressés i així els jugadors agafaven més motivació i tal. A cada roda de premsa li han preguntat, però te l'has pensado? Tal. O sigui, hosti, és com molt un tema massa repetitiu i ell dient sempre que no. I bueno, perdem diumenge i surt la notícia, crec que va ser dilluns, ahir, que Xavi, clar, tot això, a veure, al final són notícies, no se sap si és la veritat o no, però bueno, deien que Xavi havia demanat reunir-se amb la cúpula del Barça, del club, per parlar de la seva continuïtat, però
volent garanties de reforç de plantilla, que de fet ja és una cosa que ell ja va demanar aquest estiu. Val? El que passa és que, clar, amb la situació del club, si demanes l'home aquest del Bayern, no? el Kimmich, o vols a Bernardo Silva, dius, bueno, ja, chato, te traigo a Mbappé també, de postre, o, no? És com, bueno, la Barça té la situació que té. Vull dir, al final... Bueno, total, que vull saber què en penses, perquè crec que no pensem igual. I aquí hi haurà una mica de debate que ja està bé, no? Perquè, bueno, també se sent que Flick, no? Que si està buscant casa, que si està aprenent castellà, que si estava molt motivat, que no té club, no? Pues vindria gratis, entre cometes, no? I després hi ha aquesta tercera en discòrdia, no? Aquesta tercera opció, que és Márquez, no? Que és com, bueno, el relevo, vull dir, com una mica va fer Guardiola, no? Que és entre un filial, un any, 2 anys, i després pujo al primer equip, no? Jo sentia que es veu que la Porta ho va fer així, o sigui, ho va fer, no, fico allà Márquez perquè confio en Márquez i el pujaré, però que es veu que no està acabat o no està convençut del tot de que aquesta pujada pugui ser ara, no? Com si diguéssim. Jo he vist massa poc del filial per dir-te... A veure, juga molt bé. Sí, jo sí que n'he vist, juga molt bé. El que passa és que, bueno, digue'm què opines i després et diré jo, perquè jo no vull que Xavi continuï, jo crec que tu sí, no? Què vols? Sí. Vale, pues ya está. Ya nos hemos desenmascarado. Sí. Sí, ja està. Han caigut les caretes. Però jo li donaria una altra temporada, perquè jo no crec en l'efecte entrenador en general, i més amb la situació que tenim. I més amb el projecte que està... Ara mateix tens els nanos. Els nanos t'han salvat la temporada, clarament, que sense els joves del filial que has pujat no estaries on ets ara, i crec que més que res aquests sí que creuen en el Xavi, i aquests sí que ho tenen com una llegenda del Barça, o van veure jugar alguns crec que portaven bolquers quan jugava bé amb el Barça, però que jo crec que per aquests necessites un entrenador que coneix la casa, que aprecia la masia, que té aquesta experiència de ser d'aquí. I això podria ser un argument per en Márquez? Pot ser, però ja ho he dit. Ho conec massa poc, com juga el filial, com entrena ell, per dir-te, sí, seria un bon recanvi. Però jo per això diria que Xavi ha demostrat que li falta molt com a entrenador, i si una cosa ha demostrat és que sap portar els joves, i crec que això és, per mi, és la raó més gran perquè es quedi una temporada més amb tranquil·litat i sent sincers amb l'afició, amb els socis i amb el club, i dir, no podem aspirar a guanyar-ho tot. El que tenim que fer és construir amb els nanos i amb fitxatges clau, i amb el que tens, i començar el projecte i consolidar el projecte que has començat la segona meitat d'aquesta temporada, perquè fins la segona meitat d'aquesta temporada no jugàvem a res de res, ni defensa, ni atac, ni baixa forma de tots, i ara al final de temporada estem més o menys trobant el que necessitem per guanyar partits i ser competitius. I ara porta-li al Xavi el que vol, amb els pocs diners que tens, però almenys el perfil de jugador que el Xavi vol, dona-li tranquil·litat per aquest costat, i deixa-li una temporada més. Jo és el que faria, perquè el contracte el té, i és un home de club. Si ell veu que això no funciona, es marxarà, suposo. A veure, jo crec que sí. No sé què opines tu. A veure, jo crec que primer, ell ja va dir que marxava. Llavors, escolta'm, si no estàs convençut, o no t'hi veus, o no sé, o el que t'han promès no t'ho han donat, i llavors no vols continuar aquí perquè no veus manera d'arreglar-ho, has de marxar. I el club, en aquell moment, o l'hauria d'haver fet fora, perquè aquesta dimissió en diferit
jo no l'he entès, val? No, De fet, Laporta va dir que si no hagués sigut Xavi l'hagués fotut fora, vale? Hem tingut, o ell ha tingut sort de que l'equip ha fet com aquesta petita remuntada, no? Que ens ha motivat a tots i que, bueno, ens hem vist a semifinals i a Wembley ja directament, no? Sense passar per Dortmund o per Madrid, no? Ja La sisena, era com els un memes puente aéreo directe, no? Però, molt pesats amb lo del 6. sí, però tornant a això, hosti, primer, tu has dit que marxes. Segon, a la porta potser li interessa que continuï Xavi perquè és el seu paraigües, no? O sigui, totes les polèmiques, tot està molt focalitzat amb l'equip i no està focalitzat amb la gestió del club, de que se't marxen directius importants i no els reemplaces, es prenen decisions random i ningú les critica o se sent molt poc aquesta crítica perquè el foco està en Xavi i en el joc del primer equip i com està jugant el primer equip i llavors, clar, a mi em dóna la sensació que és una solució més per no criticar o ficar el foco en la gestió de la porta que no tant amb voler arreglar la situació. Perquè, per exemple, si a mi Xavi em diu al febrer que marxa, hosti, òbviament, si no tinc calés i no puc fitxar cap entrenador, que no sé si és la situació, clar que potser tinc a Márquez al cap, perquè dic, home, clar, si Xavi se'n va i no tinc ningú més que Márquez, pues bueno, pues hauré de ficar Márquez i a veure si hi ha suerte. Però jo com a seguidor penso, hòstia, si la prova d'un entrenador poc experimentat, no, i tal, ja l'has fet amb Xavi i no t'ha sortit, jo crec que ara no toca tornar a provar, per exemple, amb Márquez, no? És, hosti, agafa un entrenador que pugui... A veure, primer perquè som al Barça i has de fotre o has de fer un equip competitiu, perquè Xavi porta 2 anys i mig, sí que és veritat que amb la situació que té el club, vale? Amb això no t'ho discutiré, però porta 2 anys i mig amb alt i baixos, no? O sigui, l'any passat vam acabar bé, guanyant la Lliga, sí que és veritat que els últims partits va ser com un poco ja fiesta, no? Però bueno, ja l'havies guanyada, ja donava igual, però aquest any, hòstia, aquest any ha sigut horrible. Horrible. Sí. I de fet, al final de Xavi, no? O sigui, el que deies tu del partit de Villarreal i tal, és que allò va ser com dient, hòstia, és que no pot ser. Vull dir, les coses a vegades s'han d'acabar i s'acaben i ja està. I, escolta'm, vull dir, Xavi és una llegenda del Barça. Molt més. Fins i tot et diria que Guardiola a nivell de jugador, A nivell de jugador. O sigui, per mi Xavi... I per suposat molt més que Koeman. Home, abans. És que jo crec que Xavi és dels 5 jugadors més importants que ha tingut el club a la seva història, ¿vale? Començant per Messi i cap avall, però clar, hòstia, jo no em vull carregar aquesta llegenda com ens hem carregat una mica Koeman, que també Koeman ha fet perquè ens la carreguem i li agafem una mica mania, perquè cada cop que parla, el que diuen que els holandesos són molt així, i cada cop que parlen és com per fotre pals, no? Sembla que té algú dintre que se li va quedar, no? Sí, no. I que necessita treure-ho. Rencor. Sí, té com un rancor allà que dius, hòstia, vale, pues parla amb la porta i arregleu els temes, però, tio, que ets una llegenda també, saps? Que vas marcar el primer gol, bueno, el gol de la primera Champions, no? Vull dir, hosti, no... Sí, però jo ahir soc més... A mi em dona una mica igual. Jo separo la figura del jugador de la figura de l'entrenador. A mi, a veure, el gol de Wembley no li treu ningú a Koeman. No. I estarem eternament agraïts. I Xavi molt més. Xavi ha donat el millor Barça de la història. Un dels millors equips de la història del futbol sí. De la història a nivell mundial. Llavors, vale, compro que diu que se'n va perquè veu que això no xuta, no li porten els perfils als jugadors que li van prometre, no hi ha estabilitat a la direcció deportiva, tampoc, no hi ha un professionalisme que es requereix per portar un club com el Barça. Jo a vegades penso que és una mica estem portats per als cunyats, saps? Que ara me'n vaig de festa, ara faig un TikTok, ara parlo una mica... No sé, em falta professionalitat que jo crec que abans sí que havia. I a la primera presidència de Laporta també van portar gent molt bona i
i ahir es va notar. Després parlarem una mica també de la professionalitat del club i tot, però jo crec que aquí Xavi pot canviar d'opinió. Això jo ho entenc. Estava molt cremat amb la premsa, estava molt cremat amb tots els pals li caien a ell, però jo encara penso que es mereixia una temporada amb les peces que necessita, encara que no siguin de tanta qualitat com ell voldria perquè no ho pots pagar. Clar, però és que... I construir començant amb aquest projecte que té ara. És que aquestes peces no li portaran. És que jo crec que... I què li portaran? No ho sé. O sigui, no sé què té Deco a la xistera, perquè és el que dius tu, amb el caos organitzatiu que té el club, que sembla un cortijo, el que deies tu, los cunyaos, sí, sembla el cortijo de la porta, i allà tens doncs, els que li riuen les gràcies, no? I els que li segueixen el rotllo, perquè ell es deu pensar que, bueno, com ja ho va fer una vegada, doncs ho tornarem a fer, no? Com a l'eslògan de la seva campanya, no? I, clar, ho tornaràs a fer tu sol. Si tu sol no ho podràs fer, tio. O sigui, et fa falta això, gent al voltant que funcioni. Vam tenir el Mateu Alemany, que jo crec que en aquells anys va estar bé perquè era un tio que, bueno, que aquesta deficiència que teníem a nivell econòmic, a nivell tal, la suplia pues, amb la seva... No? Hòstia, pues he encontrado a fulanito gratis en no sé dónde, pum, me lo traigo. Vull dir, tenia aquesta visió bueno, de que estem en la situació que estem, tirem endavant. Després tenies a Jordi Cruyff, que era una mica aquella imatge, no? Que, bueno, Cruyff no està, però està l'hijo, i, bueno, potser aportava, i tenia bon rotllo amb Xavi, no? I aportava una mica seny, no? Dintre de tot allò, però clar, ara et portes... Bueno, era una mica també com el Zubizarreta que teníem abans, saps? Que bueno, una figura institucional que a lo millor ell no portava els millors fitxatges que es van fer en aquella època, però sí que era aquest paio que respectava a tothom perquè està allà. I amb el Jordi Cruyff passava una mica el mateix. El que jo tinc entès que ell volia entrenar. Però, Estefan, saps què passa? Que a mi em sap greu, perquè és el que dius tu. Portem 3 o 4 anys, no? amb la porta, i cada any hi ha hagut canvis. No? O sigui, no hi ha una estabilitat que diguis, hòstia, tinguem una secretaria tècnica que porti 3 anys i que tinguin al cap, no, mira, largo plazo, no? O mig plaç, no? D'aquí 3 anys voldrem jugar així. Va, quin pla fem? Quins jugadors podem fitxar? Quin entrenador tenim? Al futbol base, perquè el futbol base segueix jugant de puta mare. Vull dir, veus partits del Benjamín, de l'Alevín, hòstia, i jugant tots igual i va de puta mare. Dius, cony, per què no fem el mateix al primer equip? Pues per què no? Perquè al primer equip hi ha una persona que està fotuda allà, que és a la porta, que és això, és l'hombre orquesta, saps? Vull dir, fa de tot. Sí, i al final et fot a Deco, que és el representant del Rafinha, que dius, Deco? Deco? En sèrio, Deco? Deco que el vas fotre fora quan va entrar Guardiola, por fiestero, sí. No? Amb el Ronaldinho, que no entrenava i està tot el puto dia al gimnàs perquè estava allà dormint la mona. Vull dir, a Deco et portaràs ara? O sigui, són d'aquestes decisions que dius, hòstia, no hi havia cap... O sigui, hi havia... Crec que van estar a punt van estar a punt. Rumores, al final, vés a saber. Em sembla que era el director tècnic del... Havia estat al Betis o alguna cosa així, però que van començar a dir el currículum del tio que i deies, bueno, és un professional de la seva feina, saps? Però també es parlava del Monchi, del Sevilla. Ja, però Monchi... Rumors i tal... Sí, bueno. No sé. Però bueno, tornant als entrenadors, jo... Vinga, va. Aquí poses, i amb quines expectatives? Perquè és que Márquez ja hem parlat i hem dit, vale, pues... Márquez és el parche que si Xavi no continua serà ell. Això està clar. Ara, jo aquí fitxaria, doncs mira, Flick, parles amb ell i li dius, senyor, no tenim calés per fitxar. Vull dir, si vens, has d'assumir que, bueno, potser podem fer una venda, potser De Jong te'l pots trobar de sobre, potser Araujo, saps? Però, bueno, són vendes complicades, no? El que dèiem, vendes traumàtiques, perquè, bueno, al final són jugadors que, bueno, De Jong, no? Tota aquesta polèmica de cada any, i que potser aquest any no ha acabat bé, però, bueno, és un bon jugador i és un tio que porta anys, i Araujo... No, per mi és el més transferible. Jo també estic d'acord. Perquè al mig estàs cobert. Sí. També
també tenint en compte que al mig surten amb una regularitat pas molts bons jugadors del filial. Sí, jo també estic d'acord. o de la En canvi, Masia, Araujo, jo crec que ahí tens. Araujo, hòstia, vale, sí, la va cagar aquí a Barcelona contra el París, però home, Araujo és un gran central, saps? Vull dir... I és jove. Vull dir, encara el pots aprofitar. I és jove i té temps per millorar. L'única cosa que li falla, que és la sortida Estefan, de pilota. I si ell no té temps, perquè, hòstia, potser per actituds ja no dona, ja tindrà al costat jugadors que l'ajudaran, no?, a que allò sigui, diguéssim, menys... que afecti el menys possible a l'equip, no? Jo crec que això un entrenador ho ha de poder fer. De dir, hòstia, les mancances que té aquest noi que no sap treure-la, no? Bueno, doncs inventem-nos alguna cosa perquè no sigui tan fàcil com, bueno, fico a Mbappé cobrint a Cubarsí i ala, el Barça ja no té opcions de treure la pilota perquè només la pot treure Araujo, va, no? Sí. De trobar alternatives. El que va passar amb el PSG i va passar amb el Clàssic també, que li deixen sol perquè saben que de 15 passades una és bona i aquesta pot acabar en gol. Exacte. I el Barça ja té un problema que no tenia, per exemple, amb Puyol Piqué, tenies a Piqué, que clarament era el que tenia la millor sortida de pilota, però Puyol, que era el corrector, jo crec que Puyol era el... O sigui, Araujo és el més semblant que hem tingut de Puyol, però Puyol sí que també podia treure amb una mica més de qualitat que I també, Araujo. Estefan, és que aquell equip estava tan ben treballat que aquesta mancança de Puyol no afectava, perquè o et baixava Busquets, o et baixava Iniesta, o et baixava Xavi, i ja aquells... O sigui, ja eren automatismes que ja ho tenien. O sigui, l'altre equip no podia... Sí, vamos a cobrir a Piqué i que Puyol se la juegue. No, perquè Puyol li passarà a qui sigui i ja està, trobarà la passada ràpid, perquè ja estava l'equip fet o ja estava entrenat l'equip, no?, perquè això no t'afectés, ¿vale? Llavors... Sí, les triangulacions, sempre 3 jugadors, sempre s'oferia algun, tècnicament tots boníssims. No tornarem a tindre aquest mig del camp mai, però... Que va. Però sí que és cert que si has de vendre, jo a Araujo... A veure, si et ve el Bayern amb 100 milions i tal, és molt difícil dir que no. Però jo abans em trec a De Jong i a Rafinha. Sí, tot i que Rafinha jo crec que s'ha reivindicat una mica aquests últims partits, però sí que potser gràcies a aquesta reivindicació és quan l'ara l'hem de vendre, perquè potser ara et donen 60, 70, 80 i dius, vale, pues ara sí. Ara sí, sap greu, perquè el nano plora i sent allò, no?, els colors i sap greu, però també hem de ser conscients que l'equip i el club ara mateix està com està. I si has d'elegir... Algunes de vendre. No, exacte, i si has d'elegir entre Araujo o Rafinha, doncs s'ha de vendre Rafinha. Aquí no hi ha més. Ara, jo estic amb tu. Jo intentaria De Jong convidar-lo a marxar amb l'excusa, motius que sigui. Chico, l'any que viene pocos minutos tendrás. L'excusa que sigui, el que sigui. ¿Vale? Això. I també sap greu perquè és molt del Barça, és molt culer, bueno, però porta molts anys. Sap greu. Porta molts anys i no ha acabat d'encaixar per les circumstàncies que siguin. Ja dic, no crec que sigui tant per ell, sinó és també per com ha anat el club, perquè venim de Setien, Koemans i merdes. Vull dir, tampoc el club ha tingut una estabilitat per jugar... Ara que dius Setien, que és una cosa que també em penso. Tu posa't al Barça els últims anys. Va marxar Guardiola perquè no va aguantar la pressió. O es va cansar, es va buidar. Vale. O el van fer marxar. Ves a saber. Sí. O l'entorn, el que sigui, no? Vale. Després tens a Tito, que en pau descansi, que jo crec que era la solució ideal perquè es va veure que com jugava l'equip era una passada. També tenia els jugadors, però era un entrenador molt, molt semblant al mètode Guardiola. I després tens a Luis Enrique, que ja comencem a tenir menys mig del camp. Ja és més vertical, ja és més passades llargues, i tens endavant la MSN que ho ficava tot molt bé. I el millor Neymar, Luis Suárez amb... Sí, i després ens va tapar Messi els anys, però que entrenador que va vindre, del Tata Martino, Valverde, Setien, Koeman,
i ara tens a Xavi i li dones 2 temporades i mitja, no? I fora també. No sé, és que no crec que sigui la solució. Jo crec que no és la solució canviar l'entrenador, sinó que tornar a tenir un projecte, com tu has dit abans, a llarg plaç. I la dificultat que tens amb un projecte a llarg plaç és que hi ha molts calés, molts crèdits, has de pagar moltes quotes, estàs fent un estadi i necessiten èxit ràpid i a curt plaç i necessiten calés. I l'única manera avui en dia és tenir un equip amb estrelles, amb fitxatges, i jo crec que allí és una mica la necessitat d'apostar per a l'èxit ràpid i no pots dir als patrocinadors i als socis bueno, nois, ara estarem 3 anys que no guanyarem res. Bueno, però jo crec que això tampoc cal dir-ho, no? Jo crec que aquí la clau és, com a qualsevol projecte que comences, no? És, hosti, si ja només començar ja estàs prometent i ja estàs ficant aquest objectiu de Champions, Lliga, ho tornarem a fer, juguem bé, ja estàs posant una pressió extra a l'equip tècnic, no? a tothom que està en allà, que et pot sortir bé o no. Vale? En canvi, si ho fas al revés i dius, hosti, venim de la merda absoluta com va deixar Bartomeu al club, vale? Sense calés, a punt de desaparèixer com a club de socis, no? Diguéssim, i això ens hem de recuperar, a més, ara tenim les obres del camp, o sigui, se'ns ajunta tot, no? Vale, doncs, hòstia, intentem fer un equip, no? O sigui, un Bayer Leverkusen, per posar-te l'exemple de dir, hòstia, tens jugadors, no tens estrelles, no tens el nano que hi ha al mig del camp, no sé com es diu ara, però és un nano que és bo, és com un Pedri, vale? Però no tens estrelles. Sí. Ara, tens un equip de futbol. Hòstia, doncs fem un equip de futbol que estigui ben balancejat, que sàpiguin a lo que juguen, que siguin competitius, que sigui amb gent de la casa, que és l'única que sent els colors i l'única que quan perd, hòstia, ho sent, i l'única que quan surten al Bernabéu no s'amaguen. Mira la Min. O sigui, la Min va haver-hi un moment al principi del partit, quan van ensenyar la imatge que es veia al marcador, aquell que han fotut 360, i el tio estava allà, s'estava acordant com el pantaló i mirava dalt i jo pensava, dic, hòstia, sembla com si està acollonit. Penses, tens 16 anys... Home, ha d'impressionar, tens 16 anys. El camp aquell està acollonit. Doncs què collons? T'agafa la primera i es pixa a Camavinga, saps? Dius, vinga, va, per què? Perquè és del filial i perquè està fart de jugar al MIC, a tornejos d'aquests, contra Villarreals, contra Madrid. Vull dir, els nanos de la cantera això ja ho tenen. Vull dir, no els hi cal ni que els expliquis com jugar, ni que els expliquis que, hosti, en el Bernabéu aquí hem de fotre la cama i ens hem de barallar. Els que venen de fora, bueno, et pot sortir bé o malament. Llavors, si tu d'inici ja marques una mica el camí, de dir, no, anem a fotre un equip, a l'entrenador aquell, amb 1 any, 2 anys, hòstia, ja has de veure que aquell equip té alguna cosa, no? I que està canviant. I això amb Xavi és el que a mi no m'ha passat. O sigui, hem anat, doncs això, amb subidon a mitja temporada, doncs perquè, mira, ha trobat aquella posició... Una mica de Dragon Khan, sí, saps? Sí, aquella clau, hòstia, mira, doncs ara, no sé, l'any passat que era, bueno, la defensa, no?, que era molt contundent i tal, doncs mira, la defensa puta mare, clar, tenies a Busquets allà i, bueno, t'anava tapant... Ell el que va... Xavi per mi ha fet 3 coses que s'ha inventat ell o amb el seu staff, que al principi era el quart migcampista, que agafar a Gavi o a Pedri i fotre-lo a... Sí, allà dalt, no? A l'extrem esquerre, per exemple, i crec que això va donar un diferencial al Barça per als jugadors que tenia i compensava el que li faltava de planter. Després, la segona, per mi, clarament, és lo de Christensen, i jo crec que la tercera va ser els nanos del filial, el Cubarsí titularíssim, el Lamin titularíssim, el Fermín jugant molts minuts i molt bé, és un mini Gavi, no té tanta qualitat com Gavi, però té el cor, té l'entrega, té el físic, i té gol.
I té gol, té el xut també de fora de l'àrea, que això és una cosa que sempre em fot molt nerviós, sí. que no xutem. L'únic que xuta és Gundo i de tant en tant quan està Fermín. I luego, també, per mi Gundogan és el millor jugador de la temporada, sí. al Barça. Sí. I li estan fotent pals per tots els costats. Mira, això Estefan, ho sabràs tu millor que jo. La cultura alemana, i potser, no, perquè, bueno, no ho sabeu, Stefan és austríac, val? Llavors, jo he treballat amb alemanys molts anys, i jo el que passa amb Lewandowski, no? Amb la seva sinceritat, no? Que no s'amaguen, o amb Mundo, jo ho he vist a la feina. Vull dir, és gent que no està per donar-li voltes a les coses. Vull dir, si algo lo veo, t'ho dic i s'ha acabat, t'ho diuen bé, però t'ho diuen. Bueno, és que, saps què passa? Que per això és cultural. I que això és una cosa... Jo porto ara, 22 anys visquent a Mataró, saps? I crec que conec bastant bé la cultura espanyola, la cultura catalana, m'he integrat molt bé, però és que hi ha una cosa que aquí, com diuen en castellà, brilla por su ausencia, que és la cap... I ja sé que estic generalitzant, però és que són 22 anys i que ho he vist tantíssimes vegades, sobretot a la feina, amb els meus companys d'aquí, que brilla per su ausència la capacitat de separar lo personal del treball i una mica no tenir aquesta reacció emocional a la crítica, perquè la crítica és fonamental. Yeah. I si tu parles amb un alemany, amb un austríac, que et diran, si la cagues, l'has cagat, t'ho diran bé, però no t'ho diuen per posar-te en evidència o perquè et fotin pals a tu i no a ell, sinó t'ho diuen, nene, si fem això no hagués passat. O la propera vegada, l'experiència, aprendre. I també, Gundo és un jugador què té, 32? No, 30... Capità del City, campió de la Champions, vull dir, a veure... Sí, o sigui, té 32 i l'Araujo 20 i pocs i sí, aquí, tu has de saber encaixar. Jo aquí la crítica. Crec que va sortir ahir que Araujo, quan van presentar el llibre aquest dels relats solidaris, crec que va ser que li van preguntar. I ell va dir, sí, ya he hablado con Gundo y me ha demanat disculpes. ¿Cómo? ¿Qué collons de demanar disculpes? Què disculpes t'has de demanar? Sí, no? també va dir millor que no ho comento perquè jo tinc valors, jo crec que hem de tenir uns valors. Si el valor és tapar el del costat, ens anirà malament sempre, perquè no és qüestió de que tot és meravellós sempre, sinó que els conflictes ajuden, si ben gestionats, ajuden a millorar. I això és el que no entenen. I llavors, vale, tenim jugadors amb moltíssima experiència que han de tenir protagonisme. Tens a Ter Stegen, tens a Gundo i tens a Lewandowski allà. Jo crec que aquests tres, perfecte. Després tens a la joventut, que tens el Cubarsí, tens el Fermín, tens a Gavi, que tornarà... Pedri, que tots aquests són molt joves encara. Per això et dic que el mig del camp ofensiu, diguem que, o extrems interiors, mitja punta, anem sobrats. Si tu et vens a De Jong, més minuts per Gavi i Fermín, per exemple. I jo crec que el Barça, si cobra 100 milions, 90-80, hòstia, llavors pots fitxar aquell mig centre que tu vols, perquè segurament Kimmich el podràs arribar a fitxar, Zubimendi segur, una altra cosa és que vulgui venir, perquè jo sempre que he sentit que parlant de Zubimendi, jo recordo que aquest noi no volia venir, però bueno, vés a saber, potser canviar d'opinió, no? Però jo estic amb tu. I ja per acabar, que ja portem gairebé l'hora, jo crec que venta hauria de ser De Jong i intentar apuntalar, no? Aquest mig del camp que tant ens fa falta, no? I què fem? Mig centre. I què fem amb els Joaos? Fora. És que jo soc molt radical, tio. Igual que et dic de Xavi, de que sí, va dir que marxava fora, i llavors, hòstia, projecte nou, diguéssim, jo amb els Joaos igual. Jo crec que Cancelo o sigui, si no tenim un duro, no? I hem de prioritzar, jo crec que en el filial pots treure laterals. De fet, Valde està lesionat, però Valde tornarà i Valde ja és esquerrà, i Héctor Fort és lateral dret i tens a Koundé.
I al final, mira, Héctor Ford et pot fer com de comodí, no? Per exemple, i llavors estalviar-te Cancelo, perquè a més, és el que dèiem abans. Vens de l'any passat, que ja tenies una estructura defensiva, ve Cancelo i t'ho fa canviar perquè has de ficar Cancelo, no? Sí, Llavors allà és on comencen l'has de ficar tot en aquest calçador. caos, no? I tots aquests problemes. I jo Cancelo res, i Joao Félix menys. Joao Félix, trobo És que Joao Félix... el fraude, o sigui, és el no sé, tio. O sigui, mira que el nano no em cau malament a nivell personal. Sap molt mal, vale? em sap molt greu, el Joao Félix. Sí, però és d'aquella gent que li veus que té talent, no? I que sí, potser més talent que el Ferran, no? O sigui, li veus que tècnicament té més talent, té més recursos, però li falta gasolina, li falta... Hòstia, Fermín, per exemple, que és el que diem, té menys talent a les cames. Hòstia, jo crec que el triplica a nivell d'actitud, de córrer, de treure pilota, de xutar, de marcar, no? O sigui, no li cal tant. O sigui, no crec que ens aporti tant Joao Félix com per haver de gastar vés a saber el que et demana a l'Atlètic de Madrid, tot i que també se'l vulgui treure de sobre. Sí, a veure, a mi lo de Joao Félix és tenim una relació molt complicada, ell i jo. Quan ho van fitxar vaig dir, però què foteu? Aquest paio? I et dic seriosament que jo pensava que era més gran del que és, perquè fa tants anys que l'escoltes per allà per l'Atlètic, va arribar molt jove, i jo pensava que aquest té 28, 29, i no, és molt jove. Llavors, ho veus jugar als primers partits, dius, hòstia, no sé si és la motivació del principi, però jugava bé, fotia gols, assistències, molta fluidesa, s'anava d'un a dos, creava espais, i vale. I després dic, hòstia, m'ha fet canviar d'opinió. Va, m'agrada. Dic que m'agrada i es passa 10 partits que no el veus. I li va passar... I després vaig mirar una mica... Amb el Chelsea li va passar el mateix. Entra, mega estrella, hòstia, com la toca aquest paio i després es desinfla, no? Desapareix. Sí. Jo és que és el que dèiem. Ara amb la... El que passa és que després et fa un gol de xilena, saps? I contra l'Atlètic de Madrid et fa el partit de la temporada. Sí, bueno, vale, però... Sí. Un tio que juga... O sigui, un jugador que se li pressuposa aquest nivell amb el sou que deu cobrar i d'aquestes expectatives t'ha de guanyar partits. Com te'ls hauria de guanyar Lewandowski, O sigui, al final tampoc és tot cosa d'ell, no? Però jo crec que amb la necessitat que té el club, amb els pocs calés que n'hi han, has de prioritzar, és el que dèiem. O sigui, jo tots els calés els ficaria al mig centre, venga de Jong, no renovo o no em quedo amb els Joaos, amb els dos, i intento això, encaixar Víctor Roque d'alguna manera, perquè ja el tinc i no puc, no puc vendre o no puc cedir-lo. Podria cedir-lo, però vaja, no crec que fos una bona solució, no? I tenir això en el cap sempre. Jo crec que Víctor Roque, com a molt, jo li donaria fitxa del filial i el pujaria. No ho sé. Sí, si realment veus que no comptes amb ell, saps? Que has d'amortitzar una mica, si dones una oportunitat, doncs juga amb el filial. A veure, Víctor, ho sento molt, però no has demostrat res, no tens la preparació física ni estàs acostumat a com es juga aquí. Anem tornant una temporada. Saps què passa amb això? Que jo crec que el filial ara està molt ben encaixat. Jo sí que n'he vist alguns partits i, hòstia, és molt divertit de veure el filial, perquè realment al marge de la mà de Márquez, que la té, això tampoc, jo no soc ni defensor ni opositor de Márquez, però home, sí que se li nota que el tio ha fet alguna cosa allà. Hi ha molts bons jugadors al filial. O sigui, per això et deia que jo crec que aquestes posicions rares, no? De, hòstia, un Joao Félix, però un Joao Félix per estar a la banqueta com a suplent, m'agafo un del filial que em pot servir igual de suplent i sortirà... Mira l'Héctor Ford. Dic Héctor Ford perquè és com el tercer, diguéssim, que no ha jugat molts minuts, no? Però que saps que quan juga... No, però va pujar i ho va fer bé. Clar, llavors, hòstia, fem lo mateix i no ens gastem calés. I sense floritures, que a mi el que m'agrada dels nois del filial és que sense floritures saben què fer. El Coversí, segon, tercer partit, et feia unes passades encara que era treure la pilota ja en llarg o en un atac i la intercepta i la treu,
no dona una passada No, a la sap grada. el que fer. Sí, ho pot evitar. És que jo crec que amb això Covarsí... Fins i tot refusa amb intel·ligència, és saps? que jo crec que Covarsí, a la que tingui un parell d'anys a l'elit i que no es trenqui, per favor, jo crec que aquí tenim un central, però, vamos... O sigui, igual que Lamine el veus que dius, puf, aquest noi sembla Neymar, entre cometes, no? Més que Messi. A mi em dóna la sensació que és com més... Ara, Neymar sense la màgia aquesta o l'alegria brasilenya, ¿vale? D'aquestes floritures rares, no? Però, hòstia, li veus aquest primer sprint, la driblada, que te va per una cama a l'altra, i dius, hòstia, és un tipus, no, desbordant, no? És un tipus així, no? Però jo crec que Covarsí... Sí, és una mica el que pensàvem amb Ansu, quan va irrompre... Sí, potser menys talentós era l'Ansu, no? Però l'Ansu et fotia unes fintes i bum, i a dintre, no? Era brutal, sí. Molt potent, molt potent. Era una passada. Llavors, jo faria això. Jo ficaria el foco en... Hòstia, anem a fer un equip de futbol, ¿vale? Amb la gent de la casa i amb aquests 2-1 fitxatge que sigui diferencial. I si hem de fitxar un per temporada, fem-ho. Doncs fitxem el Kimmich de turno o el Zubimendi de torn i ja el tens. I aquest ja el tens. I l'any que ve, hosti, doncs potser Lewandowski ja en tindrà, no sé, 37 o 38, doncs ja l'has de traspassar, o a Aràbia, o a la MLS. Aràbia Saudita. On sigui. O la MLS. I potser ja tens a Vitor Roque, que ja, doncs amb un any més, doncs bueno, comença a veure's alguna cosa, i si no, doncs sí, aquí has de fitxar un crac. Aquí sí que has de fitxar un crac. Però bueno, mira'l ja, busca'l a la Lliga Alemana, no sé, en algun equip d'aquests, no sé, un Dortmund, no?, que comença a treure Haalands i jugadors d'aquest estil, doncs fixa... Ja, això és el que també trobo a faltar, això, que abans sí que quan fitxaven a veure, tradicionalment sempre ens hem equivocat molt amb els fitxatges i que hem comprat molt car i venut molt barat. Sí. Això sempre ha sigut així. Però sí que vam tindre una temporada, sobretot quan teníem el Chiqui per allà, amb el Zubizarreta també, i amb el Mateu Alemany una mica, a veure, perquè no ha tingut calés. Ens fa falta l'Etó. Em falta una mica l'escouting. Ens fa falta l'Etó de torn, vale? que encara juga a un equip de segona o tercera fila, perquè aquell Mallorca, no recordo, bueno, no sé si era un gran Mallorca, vale? Però ja veies que dius, no, però aquest nano té alguna cosa, i és barat, i potser el que li fa falta és fer aquest pas a un equip gran, no? I mira, que va ser dels últims dels millors davanters que hem tingut. Llavors, per terminar, fem un 11 per la temporada que ve o què? Hòstia, clar, sense fitxatges, no? Perquè no sabem qui vindrà, o podem ficar... Bueno, no, volem un mig centre, però no diem noms, no? I a veure qui entra, no? Et dono un joker, ¿vale? o un parell de jokers. Vale, va. Perquè comencem amb l'equip i al final l'entrenador. Vale. A veure. Bueno, portaria Ter Stegen, esto està clarísimo. Vale? Jo seguiria amb la mateixa defensa que hi ha ara, amb Koundé, Araujo, Covarsí i al lateral esquerre amb Balde, si està bé. Vale? Sí. Mig del camp, el Joker, en el 5, vale? Jo en aquesta posició, no sé, un mig centre, Oriol Romeu, pobret no, però un mig centre, Gundogan i Pedri, i davant Lamine a la dreta, Rafinha a l'esquerra, però bueno, Rafinha pot fer, no? És d'aquest quadrat l'home aquest que pot ser un mitja punta o alguna així, o podria ser Gavi, vale? Aquí podria ser un o l'altre, i davanter, bueno, Lewandowski perquè no hi ha un altre. Aquí sí que no podem fer res. I d'entrenador el Flick i el Xavi no vull. Ja, estava clar. No, a veure, coincidim bastant a l'11. Jo començaria també amb Ter Stegen, òbviament, perquè hem vist que quan va jugar Iñaki, que és bon porter, però li falta la sortida. Li falta la... Li falta. Però bueno, Ter Stegen. Llavors, jo posaria el segon joker al lateral dret. Jo és que fitxaria un lateral dret, amb garanties. I tens l'Hèctor Fort per fer-te de segon o alternant. Joao fuera... bueno, sí, llavors, jo també. Jo el Joao és fora,
Sí. Lateral dret, Araujo, Cubarsí i Valde, vale? Després, al mig del camp, un mig centre defensiu, clar, contundent i de preu, com diuen aquí, un mig centre de preu. Després, Gundogan i... És que en Pedri m'encanta, però Pedri... Bueno, jo crec que Pedri ha estat fotut aquest any. A veure la pretemporada, com va, que es recuperi bé. Pedri és un crac. Per mi és un crac. Ara li estan fotent canya per un tubo, però, home... Hosti, si ens carreguem a Pedri, ja apaga i vámonos. No, però no és perquè li donin canya ara. És que jo crec que físicament és molt fràgil i no sé si té solució això perquè ja han provat de tot. És un paio amb una bona vida, o sigui, un bon estil de vida, i li han canviat d'alimentació, els entrenaments, i es segueix trencant com molta facilitat. Bueno, total, que Gondo mig centre i Pedri amb asterisc i jo sí que ahir posaria Firmino a Gavi com a primera opció si Pedri no, i davant Lewandowski perquè no n'hi ha un altre, Lamine perquè Lamine, i el que no tinc clar és Rafinha està revifant, però Rafinha no... És una mica Joao Félix que no té la continuïtat de bon joc. Llavors jo ja jugaria amb Fermín i amb Gavi també, depèn una mica. Rafinha, si vols vendre car, jo crec que és una bona venda també. Sí, jo també, sí. El tema és que si hem de prioritzar, no? Que dèiem, hòstia, no tenim calés i potser venim de Jong, no? Per com a jugador així a la venda, amb aquests calés ja pots fitxar al mig centre i és aquesta supervivència de dir, bueno, va, tornem a apuntalar la defensa, que ja la tenim, vinga, ara anem pel mig del camp, va, doncs fitxem aquesta peça que ens falta. I si Rafinha, sí, no sé, ve un Newcastle o un Manchester United que també es va sentir i et donen, doncs bueno, 70-80, doncs cony, anem a per Nico. Si és que el tens allà. Clar. Si és que el tens allà. Si a més es porta a puta mare amb el Lamine Yamal i amb el Cubarsí, vull dir, és que seria un paio... L'únic tema és que el paio vulgui seguir a Bilbao perquè, bueno, els jugadors d'allà senten com senten al club i, bueno, els importa una mica menys potser guanyar Champions i tal, i més el jugar en el seu club, no? Però jo faria això. Jo si em trec a Rafinha vaig directament a per Nico. És que si no anem nosaltres, anirà un altre, eh? Ja et dic jo que... Sí. I més a més amb Mbappé al Madrid l'any que ve... És que has de tenir un equip més competitiu. Però començant... Has de tenir més gol i més solidesa defensiva. Clar. Bueno, Stefan, un plaer. Ahí estem. Un plaer. També, Primera teràpia conjunta. I no l'última. No l'última, però necessitava treure coses. Sí, haurem d'anar parlant més del club, no? De, jo què sé, l'estadi nou, que implica tenir l'estadi, vale? Bueno, tot això que ja ho anirem parlant, vale? Però bueno, un plaer, moltes gràcies per apuntar-te a l'aventura aquesta del córner i de fer-ho en català. Perquè us ho deia, porta 22 anys aquí a casa nostra, però bueno, és de lloar, vale? Que ho intentis i ho has fet de puta mare, també t'ho dic. O sigui que... Gràcies. A veure si agafo més fluidesa a l'hora de parlar. Però parles bé. Sí. Està bé. Perquè a vegades em costa, que tinc que pensar massa, però bueno. És el que hi ha. Però encantat, així practico i milloro. Clar que sí, home, clar que sí. Això no té molt. Aquestes classes gratuïtes, no? Exacte. Molt bé. Bueno, doncs recordeu que us podeu subscriure al podcast per ser notificats sobre nous episodis de l'actualitat blaugrana i el món del Barça. I vinga, culers, moltes gràcies per sentir-nos avui. Sent pit i collons i visca el Barça. Visca el Barça.